de prop, en aquesta ocasió amb l'Ivan García, del restaurant Otbar de Cerdanyola. Molt benvingut. Gràcies, bona tarda. Donem, com sempre, la benvinguda als que ens acompanyeu des de casa i també als que ens estan acompanyant aquí, a The Singular Kitchen. Molt benvinguts a tots i a totes. Suposo que amb ganes, no, de que comenci a cuinar, no, l'Ivan? Sí. Doncs aquí tenim tots els ingredients, Ivan. Ara veurem com ha estat el recorregut, perquè nosaltres hem anat a punt fresc i a bona carn a buscar-los. Ho veiem i ara expliquem què és el que farem. El punt fresc de la Rambla del Celler de Sant Cugat us ofereix aquest espai. Com heu vist, a Cuina de Crop, en aquesta ocasió ens acompanya el xef Ivan García. Ens trobem per això aquí a Bona Carn. Per què? Doncs perquè l'ingredient principal d'aquesta recepta que avui ens prepararà, que ens ensenyarà a cuinar, són unes galtes de porc. Nosaltres el que hem fet és trucar i ens ho tenen preparat. Hola, hola, bon dia. Digues. Ens hem trucat i oi que ens teníeu preparades unes galtes de porc? Sí. Molt bé. Doncs gràcies. Vagi bé, adéu. I per acompanyar aquestes galtes també necessitem un pebrot vermell i un o dos verds, millor, un de cada. Agafem també una ceba, com aquestes que tenim aquí. També agafarem uns alls i també unes pastanagues. I també agafem uns tomàquets, aquests que tenen aquí a punt fresc. Doncs ja ho acabeu de veure, tenim tots els ingredients que necessitem per preparar aquesta recepta i si ens acompanyeu, marxem cap a la cuina, que començarem a cuinar. Doncs ara sí, hem vist els ingredients que necessitem i expliquem què farem amb ells. Doncs farem un arròs de galta de porc ibèric amb cargols. Ara que estem a l'estiu, que doncs arrossos, no? Doncs, bueno, doncs una mica doncs el format de lo que es porta ara. I en aquest cas doncs la farem amb carn i sortim una mica de lo comú, de lo que és el marisc i el peix. Llavors farem servir, doncs com dèiem, galta de porc ibèric, cargol bove que ja l'hem comprat cuit, vale, que ens facilita molt la feina, perquè això doncs comporta una feina de netejar-se bé, perquè deixen d'anar molta bava, i de coure'l, si seria doncs un procés bastant llarg. Llavors, com dèiem, el cargol bove, i farem servir, doncs, després farem un sofregit clàssic amb ceba, tomàquet, pebrot, i farem una mica de picada amb ametlla, all i pa. I llavors doncs tot ho mullarem amb una mica de vi blanc i una mica de caldo neto. Molt bé. Vale, doncs si us sembla, doncs comencem. Sí. Tu ens ho has dit, primer doncs, de tot. Esperem que el públic tingui ganes de menjar arròs avui. Tenim llavors ganes, començarem, sí. Començarem amb el que més triga, que el que farem primer és rostir la galta, vale, de porc, que la mateixa paella en farem a l'arròs, vale, perquè deixin aquell suc i doncs d'aquesta manera doncs ens complementarà una mica doncs el gust aquell peculiar de, i així l'arròs també agafa del porc, exacte, perfecte, sí, aquest gust. Vale. Llavors tirarem una mica de sal, la salpebrem, vale, per les dues bandes. Que això ara doncs el que farem és coure-les al forn durant pràcticament una hora, de manera doncs que ens doni l'opció de poder desossar-les. Una mica de pebre. És a dir, ara així, com ho tenim, hem posat la sal, la pebre, i ja directament ho fiquem al forn. Exacte. Vale, una mica d'oli. Vale, per les dues bandes. I ja podem anar, ja, no? Fiquem al forn. Sí, perfecte. Quina temperatura ho posem? 200 graus. 200 graus una hora. 180, 200. Una hora de bona. Vale, amb aquests forns meravellosos, vale, de Singular Kitchen. Això ja tenim una banda. Llavors, ara què farem? Començarem a fer el sofregit. Això és una marca que fem nosaltres, que fem servir tan indiferentment és per fer un peix de carn, vull dir un arròs de carn, que un arròs de peix. És a dir, o del que sigui, o pràcticament, doncs, inclús per fer un suquet de peix o per fer doncs un fricandó d'entamà, vale. Doncs nosaltres sempre tirem d'aquesta base, que ara veureu. Vale. Doncs ara el que farem és tornar a ficar oli. Posem oli. Sí. Vale, doncs la podem tallar uniformement, que no cal tindre un tall, tindre tres amb el ganivet, perquè com després ho triturarem tot. Vale, que no fa falta fer els, sí, talls perfectes. Exacte. Com en surti. Sí que és cert que quan més petit, doncs més ràpid hi anirà. Vale, fiquem tot. Vinga, que es vagi sofregint. I farem el mateix, no? Amb el pebrot. Amb el pebrot. Diem que els temps ens apremi, prèviament doncs li hem passat una aigua. Vale, les hem netejades. Vale, doncs mentre es va tallant,
Aprofitem i donem pas a la secció de Mentre cuinem i a veure quina és la cervesa que ens presenta avui l'Eduard. Al contrari del que et pugui semblar, les cerveses negres, les cerveses stout, també són per l'estiu. La cultura popular ens diu que les cerveses negres són més d'hivern. Doncs bé, avui intentarem explicar que aquests tipus de cerveses també es poden prendre a l'estiu i sobretot per fer maridatges. Expliquem una mica què és una stout. Una stout és una cervesa sempre és una cervesa negra, és una cervesa que aconsegueix aquest color gràcies a que el malt, que són cereals germinats, és a dir, que submergeixen en aigua, i quan comencen a germinar aquest cereal es retira, s'asseca i es torra. Doncs bé, quan es torra, quan aquest cereal es torra, va agafant el color, es va tornant cada vegada més fosc, que després serà el que ens donarà el color de la cervesa i al mateix temps també ens aportarà sabors. Quins sabors? Ens aportarà els sabors a cafè, a cacau, aquests sabors torrats que també es potencien amb els llúpols. Però la característica important, com us deia, és aquest color i aquests sabors contundents, forts, a cafès, a cacaus, a tota aquesta paleta de sabors. Però com anem a el que dèiem al principi, per què serveixen aquestes cerveses a l'estiu? Sobretot per postres, per poder maridar amb postres. Normalment a l'hivern aquestes cerveses les maridaríem amb estofats, per exemple amb un estofat de senglar molt potent, inclús hi ha cuiners que en l'estofat de senglar hi posen xocolata, el maridatge perfecte seria un stout, i són menges típiques de l'hivern, amb molta caloria, molt contundents. Evidentment a l'estiu aquest tipus de plats no els preparem, però sí que podem aprofitar les cerveses stouts per maridar-les amb postres. Imaginem-nos aquells sopars d'estiu que es fan llargs, que tenen una sobretaula prou llarga, doncs amb postres es poden maridar perfectament. Quin tipus de postres? Sobretot, hi ha dos conceptes. El concepte amb xocolata, per una banda seria el sabor a cacau que ja té la cervesa en si amb xocolata a sobre, és un sabor potenciar l'altre, aquest seria un primer concepte, i un altre concepte seria el contrapunt, és a dir, una cervesa, un stout, amb aquest sabor, com dèiem, a cacau i a cafè, i el contrapunt seria, per exemple, qualsevol tipus de fruita vermella, o un pastís de xocolata amb un punt de fruita vermella, o una fondue de fruites, per exemple, amb un stout. Seria, per exemple, un bon maridatge. També seria un bon maridatge galetes. Qualsevol galeta que porti canyella o aquestes típiques galetes daneses, les butter cookies, també van molt bé amb aquestes cerveses. Són cerveses de postre per relaxar-se, anar picant les típiques galetes o els pastissos de xocolata. Un altre maridatge també perfecte, xocolata al punt de sal. Una xocolata o un punt salada és perfecte per un stout. Recordo un sopar maridatge que vam organitzar fa ja uns quants anys a Sort i que vam provar un pastís de xocolata amb sal gorda per sobre i petacetes, que era espectacular. La textura a boca dels petacetes anar cruixent i el punt de la sal amb la xocolata conjuntat amb un stout va ser del tot una troballa i un descobriment de sabors. Doncs us animo a que proveu aquest tipus de cervesa amb aquests maridatges, amb aquests postres pensats més de cara a l'estiu, pastissos de xocolata, pastissos que brownies, per exemple, que tinguin groselles o fruits vermells per dintre, i galetes. I, com sabeu, sempre podeu trobar aquestes cerveses a les botigues especialitzades del sector. Tot un món de cerveses. Bueno, ara estem afegint ja el tomàquet. Recordem que havien afegit la ceba, la pastanaga, exacte, el pebrot... Els pebrots i el tomàquet. I el tomàquet. Vale? Llavors, és qüestió de que es sofregeixi una mica, ho anem movent, que es vagi sofregint.
I ara, quan tenim, ho agafem una mica que es dori, hi ficarem el vi blanc. Vale, de moment vale. Ho deixem així. Sí, ara que farem, farem la picada. Amb les ametlles. Amb tradicional, amb el morter. Vale. Podríem fer servir el turmis, com farem servir per fer això, però bueno, ja que doncs, aquesta recepta doncs, és àgil i ràpida i no té cap complicació, dic, va, anem a fer-ho una mica més. Llavors, a veure, això. Ficarem una mica de pa. Trossets petits, millor. Més fàcil. No? Sí, vinga, sí. Millor trossets petits i també si és un bon pa, no? És com com tot, el nostre, exacte. De Turris, encara ens anirà encara millor. Millor. Sí, sí. Tot suma, no? Una bona galta. El millor per fer-ho és pràctic, no? I després també quan ho tastem, exacte. També influirà en el sabor, tot influeix, no? Sí, exacte. Tots els ingredients. Un bon pa, una bona verdura tot de qualitat. Punt fresc, una bona galta de porc, un bon caldo. Si tenim una bona cuina, bona companyia, jo crec que tot està perfecte. Bon cuiner, sí. Bon públic, bueno. Tot bo. Sí, sí. Vale, tenim els alls, també. Dic amb el temps que porto ja amb vosaltres, la, la veritat que la il·lusió doncs, que l'altre dia, com diuen alguns clients, dic, m'estic van, dic, saps que últimament només fem quedin amb tu? Clar, perquè cada dia et van veient. Quan dinem o sopem, sí, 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 la veritat que... Home, això també s'agraeix, no? Ja i, el plaer, aquí... I el plaer de... I el plaer doncs, que et diguin això, que, doncs, que fan alguna recepta i... I que vinguin també expressament a l'Otbar i que te les demanin, exacte. Això també, no deu fer... Vull dir que al Facebook estem en nom d'Otbar, que si doncs, algú en veu i té algun dubte d'alguna recepta o vol saber alguna poden, cosa, poden contactar-vos, doncs, a través no, del ja. Facebook, tranquil·lament, o pel Twitter també, que és @clubotbar, també doncs, ens poden fer mil preguntes que molt gustosament... Facebook també, Club Otbar. Si posen el buscador Otbar, el Facebook, Otbar, el Facebook normal, és vale. ODD, sí? Otbar. Vale. Vale, ODD, ODD, UVAM, vale. Otbar. I al Twitter estem amb @clubotbar. Ja, ja suposo que també anireu posant, doncs, bueno, ara que heu obert, bueno, ara ja fa un temps la terrassa, sí, totes les novetats, sí, no? Sí, i totes sí, les sí, coses sí. Que feu, perquè també feu diferents coses a l'Otbar del mercat. Exacte. Fem també un market també de tant en tant, cada mes i mig doncs, fem un estil com fan al mercantic, doncs que no és el primer cap de setmana de cada mes, però sí que és cert que doncs, cada mes i mig, cada mes, cada 15 dies, doncs intentem oferir doncs, gastronomia també, doncs, on pots fer un vermut, un àpat, inclús... I ho feu al mateix Otbar, al mateix restaurant. Al mateix Otbar, a la mateixa terrassa, inclús fer una simple cervesa i poder gaudir també doncs, del format vintage, de rastro, de roba de segona mà, de bisuteria, doncs una mica doncs... No, tot això al Facebook i al Twitter, tot això totes les dates, sí, exacte. I com dèiem, si teniu algun dubte fent alguna història, algun canaló dels que hem fet, alguna tarta patent o alguna guarnició o... En els passos no, que hem de seguir, si exacte. Volen fer... O teniu convidats a casa i no sabeu què fer, doncs bueno, doncs que estarem molt gustosament de contestar-vos i explicar-vos doncs, el que fem. El sofregit... Bueno, fiquem les ametlles... Sí, el baixem una mica, movent. Anem movent. No, perquè això... Que es vagi també... Que la verdura vagi deixant tot el seu suc... Perquè ara, doncs, ara a continuació li ficarem el vi blanc i s'acabarà de coure tot. Bueno, una mica més d'ametlles. Ametlles, l'all... Sí. Vale, i ara, doncs, hi ficarem una mica d'oli. Una mica de sal. Oli suau, que és el que sempre utilitzem. Aquí el d'equips. Així està bé? Sí, sí, perfecte. Molt bé. Ara, una mica de vi també. Una gota i una mica i ara, més de vi aquí. Exacte. Vale. I ara el que fem, podem fer és ficar la tapa. Perquè també d'aquesta manera doncs, no deixarem que s'escapin els aromes. Que quedi i tot concentrat. Es quedi tot concentrat i acabem de coure tot junt. Molt bé. Doncs ara anem a fer la picada. Picada. Amb paciència, no? Amb paciència, sí, també, doncs... Tenim una cuina meravellosa, però tenim un morter de joguina, llavors hem d'anar mica en mica. Bueno, encara tens una mica, no? Tens feina amb la picada. Nosaltres aprofitem i anem a veure què ens explica en aquesta ocasió el David Rosés. Olis 1921. Oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. La cooperativa de Bellaguarda.
Més de 90 anys conreant el mateix fruit, l'arbequina, i extraient-ne el mateix producte, el seu suc, avalen el saber fer de la cooperativa de Bellaguarda i la qualitat del seu oli monovarietal, molt apreciat per la seva gran intensitat aromàtica. La cooperativa és una societat de més de 60 productors, hereva de la tradició olivera de 3 generacions de pagesos, profundament arrelats a la terra, que han sabut treure el millor profit de la seva oliva, conreada en un emplaçament privilegiat. La petita producció de la societat, 250.000 quilos d'oli a l'any, facilita la implantació d'una cura meticulosa en tot el procés i permet posar el focus en la qualitat. Aquesta queda avalada per remarcable nombre de premis obtinguts des de que a partir del 2004 la cooperativa va decidir confirmar la qualitat dels seus productes en concursos nacionals i internacionals. Des dels seus inicis, practica un sistema de cultiu respectuós amb la salut humana i amb el medi ambient, que des del 2001 és certificat amb el segell de producció integrada. Bellaguarda és un municipi de la comarca de les Garrigues amb una extensió de poc més de 17 quilòmetres quadrats i situat a una altitud de 643 metres sobre el nivell del mar. De la situació geogràfica del municipi i la seva orografia, destaca el caràcter àrid de la terra de cultiu i la mitjana altitud del terreny. Sol, clima i la resta de condicions atorguen a l'oli una personalitat pròpia, destacant una gran intensitat aromàtica. El sistema de cultiu emprat per la cooperativa de Bellaguarda és el de la producció integrada, respectuós amb la salut humana i amb el medi ambient. El cultiu de l'arbequina sense l'ús de productes químics de síntesi assegura l'obtenció del millor fruit, sa i saludable. La rigorosa supervisió de tot el procés d'elaboració garanteix que l'oli resultant conserva tot el sabor, aroma i propietats nutritives de l'arbequina. L'obtenció d'aquest oli d'oliva verge extra es realitza mitjançant procediments mecànics. L'extracció és a baixa temperatura i no ha estat sotmesa a cap tipus de procés químic. Així, el producte resultant és un oli de categoria superior. 1921, Bellaguarda. El nostre oli premium, homenatge a l'any de fundació, el 1921. És un oli monovarietal, de qualitat superior, elaborat a partir de la collita més primerenca, que ofereix arbequines amb menys contingut d'oli i amb un sabor encara més intens. Ideal per al consum en cru, 1921 Bellaguarda és, per aquest motiu, un oli amb unes característiques organolèptiques molt exclusives, destinat als paladars més refinats, des de l'alta restauració al comerç gourmet. Bellaguarda ha posat especial cura en la presentació d'aquest producte excepcional per harmonitzar el continent i contingut i contribuir així a una immillorable experiència de consum. El nom de les trilles prové dels sols que deixaven els carros carregats d'olives en passar pels camins de fang després d'un llarg dia d'esforç en la collita. Un oli monovarietal, amb la personalitat pròpia de les arbequines cultivades a Bellaguarda, que ofereix un sabor molt equilibrat i una alta densitat per les característiques del conreu en terres seques de certa alçada. La seva suavitat aromàtica sublima el sabor dels ingredients, bé en cru o en cuit. Les trilles és un oli que compendia el llegat de generacions lligades a una terra i al seu fruit, a un saber fer tradicional que conserva la cura i el respecte per la qualitat del seu oli. Bueno, la picada ara ja sí que la tenim... Bueno, a mitges, perquè doncs, com dèiem abans, doncs, bueno, si et trobes que tens un morter petit i no l'acabes de treballar bé i et queden, doncs, els grumolls o quedaran mella mig sencera i tal. Després... Bueno, no passa res, com dèiem, hem de triturar tot allò. Tot. El que podem fer és, doncs, ficar-ho tot junt. Ho afegim el sofregit. Exacte. Que també li quedarà molt bé. Vale, llavors, una mica de sal. Ficarem també una mica de... Sucre? Sí. Per aquí? Aquí, el tinc aquí. Sí? Sí, gràcies, Alba. Per treure-li l'acidesa del tomàquet i del vi. Vale. Una mica.
Vale, això que s'acabi fent, i el que farem ara és treure les galtes, que jo crec que ja les tindrem. I que les havíem deixat, sí. Havíem dit una hora. Pues mira, doncs perfecte. En sumes? Sí, suposo que per aquí també arriba... Sí, eh? Vale, doncs. Una molt bona. I ara, doncs, és qüestió de reservar-les, doncs, 10 minutets, que les puguem manipular, les puguem treure de l'os. Per, sí, i per no cremar, una mica, no? I per no cremar-se, clar, evidentment. Sí, sí. I següent pas, quin serà? Què és el llavors, que farem? Llavors, les agafem. I ja podem... Uf, que encara cremen una mica. Vale, les traiem. Això és molt fàcil de treure. Sí, jo t'ho va dir, per això falta una mica de, més de traça, no? Per... Surten, és fàcil, perquè només té un únic cos i té les dues bandes. Veieu? Només té aquesta peça. No, sí. A la vista sí que sembla fàcil. És qüestió de continuar amb el ganivet, amb la punta, continuar l'os. Sí, seguir, no? Seguir l'os, sí. Exacte. Tampoc, doncs, si ens queda, les escurem, si ens queda una mica de carn, perquè després ara el que farem és, doncs, trencar-les una mica per repartir-les per tot l'arròs. I el sofregir tota l'estona a màxima potència l'hem de deixar. Bueno, hem d'anar controlant, com el temps ens apremia, no? Jo el tinc una mica fort, doncs seria l'opció, seria doncs, que com a pujar mínim el tinguem després... mitja hora bona que vagi fent i tranquil·lament. I baixar la temperatura després. Sí. Com sempre dic, les presses i la cuina no són bona companyia, llavors. Però bueno, en aquest cas, doncs, si portem una mica de... Més, no, o més gana que pressa, però, doncs, però per fer-ho més... Bueno, però que si més... ho fem a foc alt tampoc ens passa res, però molt millor si tenim clar, temps, no? Baixar sí, la temperatura exacte. Després i deixar-ho una si estoneta. Si tenim temps, doncs ho fem d'aquesta manera i ja està. Ho veiem senzill, això que està fent amb les galtes, de treure... Bueno. Ho hem fet? L'ho has fet alguna vez? No, no lo he hecho. Yo no lo he hecho nunca. Mi señora sí. No, bueno, yo con arroz no la había hecho, pero en salsa sí que las hago, hervida. En la olla spray y ala. De otra manera. Y en un momento la tengo. Jo sempre, doncs nosaltres al restaurant sempre fem servir galta de porc. La trobo més malosa, doncs és més sabrosa. I la de vedella, doncs és, a part de que doncs, és com, és més dura, és com un cartílag. És a dir, té moltes traves, llavors a l'hora de menjar-te-la no és tan agraïda com la de porc. Aquesta és més malosa. Llavors a l'hora de fer, doncs, com fem de vegades a l'hivern, que fem un fricandó, de, sortim de la vedella i fem servir una galta doncs, per fer un fricandó, doncs fem servir de porc. O inclús, com deia la senyora, doncs de tant doncs, fer-ho amb salsa o... Bueno, es pot fer de moltíssimes de 50 maneres. Maneres. Sí, sí. I això després també, doncs, perquè ens quedi okay. Més fi, no es quedin les impureses de la verdura. Llavors, per triturar-ho, el que podem fer ens podem ajudar amb una mica de caldo. Vale. Sí, bueno, que quedi cobert pràcticament, doncs d'entrada que no ens quedi més submergida gaire la verdura i perquè no es quedi gaire com un puré, no? D'entrada que ens quedi una mica, doncs, vale. Una mica solta, vale? Bueno, abans de passar al Turmix, aprofitem i donem pas a la secció de l'ou ferrat. Polleria Simma us ofereix aquesta secció. Bueno, ha costat una mica, però finalment l'Antònia, que avui ens acompanya com a públic, s'ha animat a fer aquest ou ferrat. Podem agafar l'ou que tenim aquí preparat. I no sé com tenim l'oli. Està calent? Sí, sembla que sí. Sí. Tenemos costumbre en casa de hacer huevos fritos. Sí, claro. Así. ¿Esto es el aceite? Así ponemos sal. Se fira, es un poco... Ah, sí, sí vale. Volve. A mí no me gusta tampoco que haga y me ponga toda la cocina. Sí, porque antes explicaba, ¿verdad? Sí, que tiene una manera de, sí, de hacerlo. Claro, un poco el aceite fría. Caliente el aceite, la retiras un poco y luego ya pues la vas ¿y haciendo. ¿Y subes otra vez la temperatura o no se sube la temperatura? No. No. No, porque si sube la temperatura te... Y que no quede puntillita, claro. Que no quede tostadito. Sí. Pero sí para untar. Sí, claro. ¿Tú cocinero qué? Yo, ¿cómo siempre... me lo ves? ¿Cómo estás, Mayen? Yo creo que es la bola de la experiencia, vamos. Es decir, yo creo que...
¿Subimos un poco más? No, ya está. Ya lo tiene. Ya lo tengo, casi. Aquí un poquilín y... ¿No habiendo prisa ninguna? Y ya está. Si tuviéramos que hacer una tortilla de patata, ya sería otra cosa, ¿no? Ya. Esperemos que no se me rompa. Bueno, perfecto. Ahí está. Perfecto para untar. Ahora para la turris. Aplaudiment para la Antonia. Polleria Simma us ha ofert aquesta secció. Descobreix els nostres nous productes a la nova tenda online i, com sempre, els nostres establiments dels mercats Torreblanca de Sant Cugat i el mercat Fontetes de Cerdanyola. www.polleriasimma.com. Bueno, hem triturat totes les verdures, ja ho tenim tot aquí, després ho colarem, no? Sí, ho aprofitarem a fora en el mateix moment que tenim l'arròs a la paella. Llavors, ficarem arròs en funció de la quantitat de gent que vulguem menjar paella, o mengem, en aquest cas l'arròs, paella no, sinó arròs de galta, com dèiem. Llavors, hi havia uns que no volien cargols, uns altres que no els agradava la galta, jo crec que en menjarem tu i jo només, no? O no? Com voleu? O voleu tastar-ho? Els dos. Per aquí també aixeca mans. Sí? Bueno, va, doncs vinga. Bueno, farem servir, doncs, un grapat per persona. Llavors, aquesta paella, doncs, farem, la podem fer per 5 persones, que ja és un bon berenar, si ens partim un arròs de 5 entre 8. Vale? I més important, arròs nomen, que sempre, aquí a Cuina de Preu, sempre utilitzem. I tant, i tant. Nomen. Surt aquí la nostra companya Roscadella. Vale? Doncs, a veure si ens surt l'arròs encara prou més bo, segur. Vale, doncs, una mica de potència. Marquem l'arròs. I afegim els cargols. I ja podem afegir els cargols. A la majoria us agraden, no, els cargols o no? Sí, jo, doncs, aquí sí. Al ser un plat clàssic tradicional, doncs jo he volgut deixar-lo amb la seva, amb el seva closca, però bueno, podem fer-lo també, doncs, més d'avantguàrdia i, doncs, netejar-se de la closca. La closca i fer-ho més format senyorito, com diuen, no? Que tot, però mai m'he trobat, un lloc on te'l posin així, sense closca. Vosaltres ho feu a l'Otbar? Sí, sí, sí. Depèn de la recepta i del plat. Depèn, exacte. Per exemple, doncs, un bacallà amb cigrons i cargols, doncs, bueno, doncs salteixem el cigró amb el cargol. Vale, marquem una mica l'arròs, que no se'ns enganxi, amb cura. I afegirem, no?, que deies ara abans. Ara afegirem la marca. Això ho podem retirar? No, perquè el farem servir vale, per... Ho deixem aquí, bueno. Just. Mullo una mica. Em va una mica ràpid, llavors això m'ajuda, doncs, a continuar movent i que no se m'enganxi. Algun dubte per aquí, de moment, dels passos, no? Bueno. Per aquí tampoc, cap pregunta? I ara sí. Amb un cullerà, a veure si en tenim per aquí. Mira, perfecte. Això sí que ho poso per aquí. I ho anem Veus? Colant perquè després sí. No quedin... Ens queden totes les impureses aquí. I això, la veritat, que doncs, a l'hora de menjar-t'ho després és incòmode. Veus que queden totes les pells, el tomàquet, els restes de l'ametlla, allò que doncs, has quedat a mitges amb la picada. Sí, bueno, trossos que a vegades que encara sí. Que trituris, i per molt que trituris, exacte. Que no acaben de desaparèixer. I així, bueno, i és qüestió, no?, d'anar afegint i... Exacte. Hem de calcular, doncs, una cassola d'aquest, un cas d'aquests per un, dos d'aquests per un grapat d'arròs. Vale. Vale? Perquè ens quedi perfecte, si no. El que s'interessa és que ens quedi sec. I després afegirem les galtes aquí. I ara afegirem les galtes. Exacte. Coem una mica l'arròs. I afegirem les galtes i... Fuixarem una mica, que ho tornarem a posar al forn. I ho ficarem al forn, exacte. Preguntes no, però bueno, valoració una mica del que estem veient. No, simplemente, a ver, lo mismo que está haciendo ahora lo que es el arroz con los caracoles, eso sí ya estaría bueno, ¿no, Iván? El sí, arroz sí. Con los caracoles sin... Sin añadir carne. Puestos a reducir el bolsillo, sí, claro. Sí. No, quiero decirte por el sabor, si ya quedaría... Sí, la picada con un buen caldo y unos caracoles, bueno, pues sería...
Sí, pues bueno, sí. La gracia es en como, no sé, como unos buenos macarrones, ¿no? Entre macarrón macarrón, una rodajita de chorizo, pues esto es lo sí, mismo. Sí, sí, puede encontrarte de vez en cuando... Arroz, pues encontrarte, pues, si es de crustáceos o de una sepia de playa, pues bueno. Sí, sí. Y yo pregunto, ¿cocinando también todavía estás soltero? Pues... uy, uy, uy. Es que como el programa se emite tantas veces, igual cambio. Ay, ay, ay. Bueno, ¿y por aquí? Bueno, tengo bona pinta. Estic, perquè així s'acaba ràpid, però començarà ja. Estem cantant, no? Una és el suc ja, i la pinta que té sí. Està... Sí, sí. Sí, sí. Bueno, ja, falta menys per poder tastar. Com te gusta, eh? Vale, i ara doncs sí que tallarem la... Que a mi m'agradaria que ho tastessis de... Que ho tastessis una mica, a veure com ho trobes de sal. Sí? Sí, amb una cullera. Ho fies de mi? Sí, sí, i tant. Molt bo. Sí, ja està bé? Jo per mi sí. Vale. Per mi sí. Pues ja està, pues perfecte. Boníssim. Jo no crec que ningú m'animi més que tu aquí, llavors. Boníssim. Si tu trobes bo... Podem afegir la... Vale, llavors ara és qüestió... Tires, no? Llavors, ja aprofitem, ara que ho fiquem aquí a la paellera, doncs que avui, doncs, si el senyor Ivan, el director, en deixa, doncs no farem foto amb platat, ho farem directament a la mateixa paella. Llavors... Dona el visto bueno. Dice el visto bueno. Sí. Aixeca el dit. Llavors ja aprofitem dins i ho posem, ho col·loquem d'entamà, doncs, que faci gotxa la foto. I ara quan ho tornem a ficar al forn, quanta estona ho hem de deixar, més o menys? Doncs l'hem tingut, ara podríem dir, doncs, entre 5 i 7, 8 minuts en aquí al foc, jo el ficaria, doncs, 10 minuts més. Ah, sí, ara el que més minuts, triga és això, l'hora que havíem de deixar un quart d'hora. La... Sí, exacte. Bueno, i doncs, tota aquella gent que em pregunta, bueno, i què feu allà a cuina de prop, que ens convides, que anem anar allà, dic, bueno, doncs que sapigueu, que fixeu-vos quins granats, no?, els marquem aquí, doncs, si no, quan toca carn, quan toca peix... Home, hi ha bastanta gent que sí que s'anima a venir, però una encara cerveceta? Podríem... Sí, però encara fa falta que vingui més la gent i que ens conegui. I algun cop ha passat, doncs, que estàveu aquí fora i hi ha vingut gent del carrer, que estava, gent a peu, que es pensava que era un bar normal i corrent, és a dir, que... Doncs, ens ho passem molt bé. Escolta, aquí. Doncs, jo no conec cap bar que sigui gratuït com aquest, així que doncs animeu-se i veniu a cuina de prop. Bueno, que entrin al nostre Facebook, que truquin amb els telèfons. Exacte. Que sempre apareixen a les vostres pantalles. I aquí estarem. Doncs pues vinga, anem a ficar això al forn. Anem. I que allà el forn acabi de fer la seva feina. I ficarem temperatura. Temperatura com abans? Bueno, sí, farem... 100, sí, gairebé, 150, 100, sí, 170. 170. Sí. Vale, esperem aquests 10 minuts i mentre, com sempre, anem a veure quin és el vi que ens recomana Maria Rosas de les Bodegues Rosas per acompanyar aquesta recepta. Molt bé, avui per acompanyar aquest contundent arròs amb galtes de porc, cargols, que només de veure'l per la tele ja ens atipa, doncs ens portem un vi doncs, que realment ha d'estar a l'alçada també del plat i que sobretot no quedi enrere, no? I per això no hem pogut anar a cap altre lloc que no sigui el Priorat. Us portem Clos Les Fits, que és un vi, doncs, com us comentava, del Priorat, a la zona limítrofe tocant el Montsant, i que per tant, per recordar-vos una miqueta aquells que no esteu tan familiaritzats, una miqueta el Montsant i el Priorat vindria a ser... un ou, val? Per entendre'ns, el que seria el rovell, és a dir, la part central, la part groga, vindria a ser el Priorat, la part més petita, val? I el que seria la clara, que és tot el que rodeja el rovell, doncs vindria a ser el Montsant. Per tant, aquesta bodega us podem comentar doncs, que està just en aquesta línia, que pertany al Priorat, però que està tocant a la zona del Montsant. Val? També és una zona bastant alta, amb el que els contrastos tèrmics són importants, i llavors també comentar-vos doncs, que aquí la particularitat d'aquests vins del Priorat sobretot és doncs, que tenen un punt mineral molt característic, i aquest punt mineral els hi porta doncs, el que és el subsol. La pedra predominant és la licorella, i per tant el que són els ceps van agafant
bueno, substàncies i vitamines a través d'aquí. I això és un fet que després es transmet a la copa amb aquest punt mineral. Val? Però per sobre de tot, el que notarem en aquest vi elaborat per Garnatxa, Carinyena, Sirà i Cabernet Sauvignon, és un punt amb moltíssima fruita negra, val? Amb un toc avainillat, fet doncs, dels seus 12 mesos passats per botes de roure. Per tant, és un vi consistent, elaborat, porta més de 3 anys en ampolla, per tant, és un vi molt arrodonit, en boca realment notarem, per suposat, el que és l'estructura i la consistència, però acabarà amb un pas de boca molt agradable, molt agraït, que ens invitarà doncs, una miqueta a seguir bevent. No? És un vi doncs, que quan acabem la copa, també comentar-vos que és persistent, és un vi que quan ens l'acabem de beure segueix sent intens en boca i que per tant ens anirà molt bé per fer neteja val, d'aquest arròs tan contundent. No? Realment és un vi que nosaltres, bueno, a tot l'equip ens va agradar molt, ens va sorprendre molt perquè realment és un desconegut perquè quan el tastes està a l'alçada de grans vins del Priorat i que us animem a que el tasteu. Realment és molt peculiar, molt interessant i amb aquestes galtetes de porc i els cargols crec que farà una combinació fantàstica. Bueno, com sempre, comentar-vos doncs, que ens podeu, si teniu qualsevol dubte, no només per aquest arròs, sinó qualsevol altre, ens podeu trobar a les xarxes socials, Facebook o Twitter, aquí, al carrer Cervantes 76 de Rubí, i recordar-vos que a disposició teniu el nostre servei de rosars a casa, amb el que en menys d'una hora, doncs, si esteu a Rubí, Sant Cugat o Vall d'Oreig, doncs podeu disfrutar del vostre vi a casa. Val? Fins aquí la recomanació del dia i, com sempre, salut! Bueno, jo crec que ja ha passat temps suficient, no? Quina gana, comprovem, no? Comprovem a veure si realment ha passat o no el temps. Sí, jo crec que sí. Sí? Ja està, ja s'han conegut, la galta i els cargols ja estan tots. Sí, la pinta sí. Que fa. Pues vinga, anem a treure. Veiem? Doncs ja està, com dèiem abans, no hem de fer res, no hem d'emplatar. Ho portarem així, directament. I doncs, perfecte. Com a l'Otban ens ho mengem, que és amb la mateixa paella, que vull dir que les fem individuals, doncs bueno, ja és moment que el nostre públic més. Surti a la terrassa que tenim aquí a The Singular Kitchen Sant Cugat i pugui tastar aquesta genial. Recepta. Aquí ja veiem que heu atacat directament. Estem disfrutant, bueno, una cosa, una marxa estupenda. Com estava, però com estava? Ah, molt bo, molt bo. Està molt, molt bo, molt bo. I caragols boníssims. Feia molt temps que no es provava i havia agafat moltes ganes. I per aquí, de tots els ingredients que he utilitzat, si haguessis de triar un, el que més t'ha agradat, què és? Bueno, de todo. Es que me gusta todo. Difícil, ¿no?, elegir solo uno. Sí, sí, sí. Está todo muy bueno. O per aquí sí que han pres nota, perquè deien per aquí que a casa ho havíem de fer. Sí, sí, mira, dice que lo tengo que hacer, pero claro, yo lo que he visto más complicado es las galtas en el horno. Yo las haría hervida y luego las cortaría y las echaría y ya está. Bueno, cada uno a su manera, si no, ¿no? Creo que sí, porque lo de una hora a las galtas... Demasiado rato, ¿no? Demasiado. Bueno, per aquí què tal l'experiència d'haver estat aquí amb nosaltres, a cuina de prop, poder compartir aquests bons moments, el menjar, el que hem preparat aquí? Pues todo muy agradable, tanto vosotros como lo que es la comida y todo muy bueno y una experiencia muy, muy agradable, muy chula. Lo que es la comida está buenísima, o sea, lo que es las galtas tan blanditas, tiernas y la mezcla con el caracol y todo, es que el arroz está gustoso, gustoso. A ver, ¿cómo estaba esta receta? Bueno, estaba muy buena, la verdad que me ha agradado mucho. I res, a veure, el pròxim cop repetiré. I ho provarem de fer a casa, no?
Bueno, ho intentaré. ¿Y por aquí qué ha parecido esta receta? Me pareció muy bueno, pero no comí eso antes. ¿Es la primera vez que lo probabas? Me gustó, creo que lo voy a intentar sin los caracoles, creo. Avui això ha estat molt divertit. Us això ho ha passat bé, no? Així de tastar tots sí. Aquí en conjunt, les dues taules juntes. Sí, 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 molt divertit, la veritat. Bueno, per aquí què més podem dir d'aquest plat? Ja ho han dit tot, però bueno, a mi jo és que soc una fan de l'arròs. Això per començar, però està molt gustós i molt bo, la veritat, i les galtes de primera. Bueno, doncs és moment ja d'acomiadar-nos, hem parlat amb el públic, han quedat encantats, et vindran a veure a l'Otvar, esperem que a casa també us vinguin a veure a l'Otvar i com sempre doncs esperem que tornis molt aviat. T'ha agradat l'arròs? Doncs... L'arròs, els cargols, tot. Una recepta més pel meu currículum de cuina de prop i res, si ha agradat, hem passat una bona estona, doncs res, dir-vos que bueno, doncs continuarem fent receptes perquè la gent doncs gaudeixi del nostre programa i de les nostres receptes i que si ens vinguin a veure a l'Otvar o que ens vinguin a veure aquí a Cuina de Prop. Molt bé, doncs com abans us comentaven, animeu-vos, veniu-nos a veure aquí a Cuina de Prop, truqueu als nostres telèfons o busqueu-nos a Facebook i us esperem molt aviat. Tenim una cuina meravellosa però tenim un morter de joguina, llavors hem d'anar mica en mica. No, un petolis. Ja no. Ja no. I amb això em poden donar a les 7 de la tarda avui. No. Ho vaig a triturar aquí. Uf, que encara cremen una mica. Sí, sí. I jo pregunto, cocinando también, ¿todavía estás soltero? Pues... Uy, uy, uy. Es que como el programa se emite tantas veces, igual cambio. Vale.